Em sento com diferent. Quan em van dir de viure a un altre lloc, no estic lluny de casa, estic com a mitja hora de casa, amb cotxe, però jo sóc molt d'estar a casa, saps? I pensava que era perquè estimo molt els meus pares, sobretot la meva mare. Però no és per això, és més perquè estic com... Avui, aquest estiu m'han fet com veure a la feina bueno, que sóc una mimada, perquè, no sé, sóc filla única, però suposo que, doncs, ara a l'adolescència, com que després... O sigui, vale, tornem a començar. Ens vam mudar en una casa, la casa que s'han construït els meus pares, amb els diners d'arquitecte, tal, i suposo que a partir d'allà és quan va començar a que la meva mare em mimés, saps? Però no que em mimés, sinó que es sentís més lliure amb el tema diners, que es sentís més lliure amb ja tinc això i això tinc tot això fet, em ve de gust ser més lliure o canviar, no sé. Ho hem notat tant ella com jo, com a la meva feina, com gent, suposo. I em fa ràbia perquè jo mai he sigut una nena mimada. De fet, tot el contrari. A més, és veritat que la meva relació està molt millor ara, que em mimen, que no pas abans. Abans també, però no tant, saps? No era el mateix. I m'agradaria trobar com un entremig, saps? Perquè a mi m'agrada, ara per exemple, que porto aquí un dia sola, perquè 2 dies abans havia estat amb l'Skaiste, que de fet havíem fet un vlog, però no m'ha agradat com ha quedat i no es pujarà aquest vlog. Llavors, doncs, amb l'Skaiste era diferent, saps? Perquè al final és la teva amiga, t'ho passes més bé. De fet, jo en el futur no viuré igual, o sigui, jo ara no viuré com els 2 dies que vaig estar amb l'Skaiste aquí, perquè literalment vam anar a dinar a tal, no sé què, vam demanar menjar a domicili. No serà així el meu dia a dia. I perquè és que no tinc ni l'estabilitat econòmica per fer això, i mentalment jo crec que m'aniria fatal, perquè tot era merda de menjar, saps? No sé si es pot dir. Bueno, sento com més tranquil·la i més en pau, perquè ahir vaig arribar amb el meu pare. Vaig ordenar tot, perquè ja la meva mare m'havia portat com la maleta amb la roba d'hivern, i encara tinc algunes... O sigui, els dies que faci molta fred, que siguin dies intensos de fred, necessitaré una jaqueta grossa. Doncs les grosses les tinc a casa perquè portar-les fins aquí m'ocupaven molt d'espai. I com que encara falta un mes i pico perquè faci tanta fred, estic tranquil·la. En tot el dia no he sortit de casa, m'he quedat aquí, però he passat la mopa com 4 o 5 cops perquè se'm cau molt de cabell, moltíssim. O sigui, molt. I jo no sé si és perquè potser estic estressada o què em passa. També és veritat que aquest any no ha sigut el meu millor any, però, bueno, aquest estiu no ha sigut el meu estiu, vale, això sí. I la meva intenció era, bueno, estic malament a l'estiu, no ha sigut com una bona etapa aquest estiu per mi, no per una cosa en concret, sinó simplement, doncs, diverses coses dintre meu i que no m'han fet estar bé. Però en el meu cap tot el rato era, quan sigui setembre estaré bé, perquè és com que a setembre torna la rutina, tal, i jo necessito com rutina. A mi em va bé tenir una rutina i que les coses estiguin com ja fetes, saps? Com per tornar a començar, saps? Que potser tinc expectatives positives i llavors caic en picat i la rutina que vull començar va malament, la meva alimentació que vull que torni a anar bé torna a anar malament, potser doncs tot em va un altre cop fatal, saps? Però jo espero que aquest sigui com un vídeo que d'aquí 4 o 5 mesos vegi i digui, joder, he millorat, o estic molt millor, o algo positiu, saps? Que vegi això i digui, tot ha anat cap a bé. Si va tot malament, no passa res. Almenys ho hauré intentat, suposo. Però em faria il·lusió que com que seguís anant tot bé, perquè des del començament d'anys, com que tot havia anat prou bé, a la meva vida més o menys prou bé, però ha sigut arribar a l'estiu i al mes de juny he caigut com en picat. No sé. Però és per això, per coses personals meves i al final quan no estàs bé del cap doncs t'afecta. I doncs per això. Però dintre del que cap ha sigut un bon estiu. O sigui, he treballat, tinc diners, què més? Algun dia he sortit, algun dia he quedat,
No sé, tot ha anat bé, l'operació ha anat bé, també el pis, tema al pis, els diners em van molt bé, els meus pares estan bé, la meva gossa està bé, els meus amics estan bé, estic bastant bé, jo crec. Sempre s'ha d'intentar millorar, no? I també és veritat que no em puc com consolar dient-me jo estic així, estic malament... Ai, m'estan trucant. M'acaba de trucar la Carla per dir-me que ja està arribant, així que posaré el trípode aquí i veureu com entra. Ara, com que ja ve la Carla, deixem-lo de la xarleta intensa, que m'he ficat així sentimental. Deixem la xarleta per un altre vídeo, que també la Carla és molt sentimental. També un altre dia fem un vídeo així parlant d'algun tema. Perquè les dues parlem molt, jo crec que sortiria un bon vídeo. ¿Y qué te ponen la ropa? ¡Está cagada! Mira cómo venimos, como la quita la canastera. Mira, hola guapa. Ay, youtubers, hola bebés. Asómate aquí que está grabando para su vídeo. Hola guapa, mira, mira, quita. Tiene las mateixes fletxes. Mira. Ay, se me cayó. Sí, acabo de comprar una piedra que no gustaba. Ja porté les 6 cosetes i ara, en teoria, han anat a buscar més coses en el cotxe. Estem quasi tots en el piset. Ara només faltarà la Júlia, que no sé quan ve. Crec que falta poquet, però no sé quan ve. Vale. Això, com que han baixat, li començaré a posar els coixins, que s'ha comprat uns coixins super cookies. Aviam. Perquè ara sí, quan arribi almenys no té tanta feina. Perquè té que treure tota la roba. Fa molt bona olor, això sí, perquè sempre ha olorat molt bé la Carla. És l'única persona que olora com així dolcet que m'agrada. Perquè a mi les olors dolces no m'agraden. Està bé. Ara l'altre. Ja està. És literalment tu, En plan, a sobre vas de blau i allò està blau. Ai. Estem a punt d'anar a comprar. Vale. I ara anirem a comprar, com crec que ho heu sentit. Potser ho heu sentit, que la Carla ha dit, ara anem a comprar. I estem tancant, o sigui, deixem que respiri tot, però... Ara fa bona olor, és que hem ficat un ambientador que ens va regalar l'Sky i ara fa bona olor al pis, perquè abans feia olor com... olor, però no feia bona olor, ara sí que fa bona olor. Sortirem tristes perquè ens gastarem diners. Ya, Lit. Primer element que comprem. Susurrón Primera compra. del día. I després farem haul. Sí, eso fue en jaula. Sí, primera compra, hem passat pel primer Prix, ara Me anem... da una ilusión. En plan, más que están así, es que me da ilusión. Ja, fa il·lu. Estem en el Lidl, val? Little. Perquè ja hem fet la primera compra. Ara toca la segona i... No, segona i després a l'Ametller. No estem assimilant. No estem assimilant que això és la nostra vida. Ja. En plan, que vindrem aquí, comprarem, això ho farem molts de dies. En plan, que cada setmana. Sí, el seu primer cop és com super raro, en plan, Ja. como que estoy aquí de paseo. Ja, Ahora me se'n voy a fa buscar a mi irreal. madre, ¿sabes? Literal, vigila'm el cotxe. Ara anem a l'última parada, ara sí. A l'Ametller. Per fi. Somos rica y tal. Ja tenim tercera compra completada. Feta. No ens hem passat en total, crec que no ens hem passat els 30 euros ni a polla. No, perquè al primer Prix quan ens hem gastat? 8 i pico. 8, llavors aquí 9 i aquí 9
Llavors, al Lidl, 17 amb algo. Hòstia. No havia comptat el líder. No hi ha manera, tio. Les mates. No, Es nota que ens van aprovar per pena, no? literal. Sí, literal. Literalment. Vale, nova tècnica. Apunteu. La fricció, o sigui, el pes es queda al mig i nosaltres només aguantem les nanses, ja està. Clar. I truco romano.